dia, bona hora. Som aquí a Prioritat Salut i avui entrevistarem a Laia Sales, que ens explicarà sobre el virus del papil·loma humà i la seva vacuna. Hola, com estàs? Perfectament. Doncs, si et sembla bé, comencem amb l'entrevista. Doncs d'acord, comencem. Sabem que a sisè a les noies se'ns va posar la vacuna del papil·loma humà, però per a què serveix? Doncs el que fa aquesta vacuna és prevenir contra una infecció determinada, una malaltia determinada que seria el virus del papil·loma humà. I doncs, què és el papil·loma humà? Doncs aquest virus es transmet amb el contacte de pell a pell. De fet, és la ITS més freqüent, ja que 8 de cada 10 persones sexualment actives seran infectades en algun moment de les seves vides per aquest virus. Donat que és una ETS molt freqüent, com es diagnostica? El problema que tenim amb el papil·loma humà és que és molt difícil de diagnosticar, ja que normalment els símptomes són indolors, perquè pot provocar berrugues genitals o condilomes que són molt difícils de veure a primera vista. Però el major perill que té aquest virus és el càncer d'úter que pot provocar a les dones. Recordo que quan jo anava a sisè es vacunava només a dones. Ara actualment també és així? Doncs, com he dit abans, el major perill el tenen les dones amb aquest càncer d'úter que pot provocar, però els homes també poden ser portadors d'aquesta malaltia. Llavors, des de l'any 2022-2023 es vacunen els nois i noies de sisè de primària, a diferència de com es va passar a vosaltres. Jo no recordo la vacuna que em va posar a mi, però llavors quina és la vacuna que més s'usa? Doncs actualment, amb el virus papil·loma humà, tenim la sort de que hi ha moltes vacunes. De fet, n'hi ha una que és la Gardasil 9, que protegeix contra 9 tipus diferents de virus papil·loma humà. De fet, tenim 2 tipus que són d'alt risc oncològic, o sigui, hi ha un 70% més de probabilitats de contraure aquest càncer d'úter. Interessant, però com funciona realment una vacuna? Perquè tenim molts oients que els agradaria saber-ho. Aquesta vacuna realment funciona com qualsevol altra. Les vacunes el que contenen són parts atenuades o inactives d'un organisme en específic, o sigui, d'un antigen, que provoca aquesta resposta immunitària del nostre sistema. Així, quan aquest virus realment ens infecti, el nostre cos sabrà com contraatacar-ho perquè ja s'hi haurà barallat abans, ja el tindrà estudiat. De fet, aquesta vacuna s'administra en 2 dosis en 6 mesos. A més de totes aquestes prevencions, com bé ha dit la Laia, amb la vacuna, cal recordar l'ús del preservatiu per evitar contraure aquestes infeccions. I fins aquí el programa d'avui. I també donem gràcies a la nostra convidada especial, Laia Sales, per haver estat avui. I recordeu estar aquí el dimarts que ve a les 8 A Prioritat Salut!